I got this feeling inside my bones. It goes electric, wavy when I turn it on. All through my city. Que Ripollet aculli aquesta manifestació descentralitzada ha sigut molt important perquè realment ha sigut una feina de les entitats locals, perquè nosaltres com a, bueno, primer de tot la Comissió Unitària 28 de juny va oferir que Ripollet fos qui acollís aquesta manifestació per el fet de ser junt a Barcelona, de les primeres ciutats en tenir arribada política a ser LGTBI, en la qual nosaltres directament com a ajuntament i com a govern el que vam fer és dir a les entitats locals que què volíem fer per aquest dia, i s'ha fet el programa des del que ja s'han proposat. No? Ha estat molt simbòlic i molt, molt reivindicatiu perquè, clar, el fet de que Ripollet s'acollís una manifestació i específica LGTBI era com una cosa que havien com impossible i que a més ha tingut una participació bastant, bastant elevada, no? I bastant satisfactòria, en la qual per Ripollet ha suposat un dia històric. Dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody